Bogeria total a Elx per a celebrar l'ascens a primera. Com estàvem? Bona vesprada. Ahir l'equip i l'afició disfrutaren d'una gran festa que va fer vibrar tota la ciutat i que va culminar al Martínez Valero. Amb càntics i balls, vora 15.000 aficionats celebraren un somni que ja s'ha fet realitat, que els franxavers tornen a la màxima categoria. Després de la presentació de la plantilla i els parlaments, els jugadors van recórrer tot el camp saludant els seus seguidors mentre un castell de focs posava la banda sonora a l'exitosa temporada dels il·licitans. Com en un passeig d'estreles, un per un van eixir tots els components de la plantilla franja verda a la gespa de l'estadi. L'afició corejava els seus noms com el de Hosan. A poc va plegar el moment de l'arribada del tècnic Sarabia, un dels artífex de l'èxit, i naturalment va haver balls i càntics. Però no podia faltar el ball dels èxits, el que s'havia vist en cada victòria quan es va aconseguir el lideratge, amb el ritme contagiós de Pepito l'auxiliar. Moments per a gaudir amb llumenetes, parlaments de Sarabia i de Bragarni. Los quiero mucho y vamos por más, vamos por otro sueño más grande. Castell de focs, nit de plena alegria i Sarabia que ha vist complit el seu somni. Maravilloso, merecido creo, y encima con la capacidad de hacer disfrutar a tantíssimes persones. Els jugadors van signar autògrafs a una afició entusiasmada per tornar a primera. Ells també s'emporten un record inoblidable. Ha sido un día espectacular con la Rúa, en el ayuntamiento, con la gente, ha sido increíble. Por la ciudad, por la gente, por cómo se dio todo, la verdad que hermoso. Es verdad que en todos los sitios se ven fiestas, pero lo que se ha visto hoy en Elche yo creo que ha sido impresionante. Los niños, que es lo más importante, que ellos disfruten y que vean pues esa alegría, ¿no? Després de la festa, tots a pensar en una nova temporada que ve carregada d'il·lusió. Abans del gran fi de festa al Martínez Valero, les celebracions començaren de vesprada pels carrers d'Elx. La Rua franjaverda deixava imatges aborronadores com esta de l'autobús descapotable de l'equip envoltant de la fumaguera de les bengales. Al voltant de 200.000 persones acompanyaren els jugadors i el cos tècnic durant les 2 hores que va durar el multitudinari recorregut fins a l'estadi. Bufandes al vent per a donar el tret d'eixida a la caravana de l'alegria. La festa de l'Elx tenia 2 colors, el blanc i el verd tenyiren els carrers que el 2020 no pogueren festejar per la pandèmia l'últim ascens. Ahir, festa doble. No cabia ni una agulla, pluja de confeti al pas de l'autobús que queia dels balcons, on 3 generacions d'il·licitants celebraven que el seu equip tornava a estar en el selecte club dels 20 equips de primera. 2 hores va tardar l'autobús en travessar els 18 carrers del recorregut. L'arribada a l'Ajuntament, una bogeria. Enfront, la il·lusió dibuixada en la cara de l'afició. L'alcalde d'Elx va rebre amb abraçades a tot l'equip abans del moment més esperat. L'eixida al balcó per a fer tota una declaració d'amor pel club. Después de ver esto, el Elche no se vende, porque acá hay gente que quiere el Elche y que vamos a seguir y vamos a pelear por mantenernos y ser un gran equipo de primera. ¡Vamos Elche, carajo! ¡Vamos, vamos, vamos! Vamos a ir a por ellos con todo, a defender con orgullo lo que es este escudo. Hemos llegado a primera, pero queremos más. Lo vamos a hacer a lo Elche. Perquè un ascens sempre és un miracle. 2 temporades després, l'Elx veu obertes les portes del cel per a deixar arrere l'infern de segon. Amb l'objectiu de l'ascens a primera ja aconseguit, ara és moment de mirar al futur. Les negociacions i les renovacions són qüestions que comencen a estar damunt de la taula. Els casos d'Eder Sarabia, Soricaba o Germán Valera, entre altres, són els que més expectació generen. Queremos que Eder continúe y seguramente va a continuar. De momento no tengo contrato, es verdad que teníamos contrato para 1 año, sí que la voluntad es continuar por las 2 partes. Bueno, tendremos que hablar estos días y ojalá podamos seguir. Ellos saben que yo soy feliz aquí, veremos lo que va a pasar en verano, pero a mí el Elche no tiene ni que hacer cualquier cosa, yo en Elche vengo siempre. No sé qué va a pasar sinceramente, o sea que bueno, sea lo que sea, aquí estamos muy felices.
eternamente agradecido al Elche, o sea que muy feliz de haber estado aquí y conseguir el ascenso. Una